En Cliu a la Devesa. En Cliu té 10 anys i és un follet molt aventurer. Ha viatjat molt i avui ha decidit descobrir el Parc de la Devesa de Girona. Només d'entrar-hi, en Cliu exclama: "Extraordinari!" No se'n sap avenir. Els arbres són gegants i les fulles són més verdes que mai. És clar, som a la primavera. En Cliu camina i camina pel parc. De sobte s'adona que s'ha perdut. No sap on és. Només veu arbres i més arbres. Al cap d'una estona, un gos li passa corrent pel costat. En Cliu li va al darrere i intenta atrapar-lo, però va massa ràpid. Finalment, el gos s'atura al costat d'un nen. Deu ser el seu amo, es diu en Cliu. En Cliu s'acosta al nen i es presenten. "Hola, jo sóc en Cliu." "Hola, jo sóc en Joan." En Cliu li explica que és la primera vegada que visita el parc i li demana si en coneix la història. En Joan la coneix molt bé. Resulta que una nena òrfena que es deia Virgínia vivia en una casa de palla al costat del riu. Era una nena molt amable i tothom se l'estimava molt. Un dia van anunciar la tempesta més forta de tots els temps. Tothom va advertir la Virgínia: "Busca un lloc segur", però ella no els va escoltar. Llavors, el cel es va enfosquir, el riu es va inundar i la força del cabal es va endur la nena aigües avall. Tothom estava molt trist. Els veïns volien fer alguna cosa per recordar la Virgínia, però què podien fer? Després de rumiar-hi, algú va tenir la idea. Cada gironí plantaria una llavor i d'allà en sortiria un parc que recordaria la Virgínia i la seva bondat. I així és com va néixer el Parc de la Devesa. La història emociona en Cliu. Meravellat per la bellesa del parc, s'acomiada d'en Joan i s'endinsa de nou entre els plataners per descobrir més misteris d'aquest bosc tan bonic.